Has vingut. Em pensava que no ho faries. Encara és molt recent. Diuen que t'acostumes a la seva absència. Estic bé. T'estimava, Marc. Al principi demanava per tu i les vinyes estaven descuidades. Et trobava a faltar. Últimament ja no apareixies en les converses. Només en alguns moments delirants parlava de ton present. Com si mai haguessis marxat. Per ell eres fora, treballant. No hagués entès mai això nostre. Homes. Tan ocupats, tan absents. El dia del funeral et vaig veure allà darrere, entre la gent. Sé que hi eres. Això és l'important. Eres un mes en aquesta casa. El pare, tu, jo... Ara tot s'ha esvaït. Un dia vas tancar la porta d'aquesta casa i ara tot és pols. Espera. No t'he fet venir per això. És important. T'he dit sense presses. Saps? Entre aquestes quatre parets... Encara hi ha alguna cosa nostra. Verdeja. Li falta poda. És vi de taula. Potser ho has sentit dir. El pare últimament remugava molt. Feia coses estranyes. Ja gairebé no ens suportàvem i... I el fet que tu no hi fossis no hi va ajudar. Els últims temps, les paraules entre nosaltres sortien amb comptagotes. La Laia era l'única que el suportava. Ella el venia a buscar, se l'enduia a voltar i tenia corda per uns dies més. Però
A mi... No entenc. És el que ens deixa. Estic confusa. A mi em queda el pis de l'estació. La legítima. I la Laia... De la Laia no s'endú gaire bé res. La Masia és per tu. És per tu, Marc. Tu te n'adones de l'important que eres per ell? D'home a home. La tradició l'ha acompanyat fins a la mort. Però nosaltres? Nosaltres som les seves filles. La Laia es posarà furiosa quan ho sàpiga. Entraran litigis. Ell s'estimava tant el pare. En el fons és el que sempre has desitjat. Tenir bones terres. I a més diu encara... Saps el que vols? L'èxit que busques és a tocar. Pensa-hi. Sé que ara et sembla estrany, però... Podríem arribar a un acord. Jo li passo el pis a la Laia i... Tu i jo... Encara et sento a prop. Et podria donar l'espai que necessites. Arriba la Laia. L'he avisat mentre venies. És just que ho sàpiga quan abans millor. Però... abans necessitava dir-t'ho per... per saber què en penses. Espera, espera un moment. Déu pare i jo... El teu pare i jo mai vam deixar de veure'ns. La Laia i jo estem junts. T'obrirem les portes de casa quan estiguis preparada.